La Fundació Esportiva Grama s'avança al marcador amb aquest gol d'Omar Monterde al 38. El 4 de la represa, falta llançada perfectament i la rematada final amb el cap de Víctor Díaz. El tercer el signa de penal Adil, al minut 85, que havia entrat al camp substituint Òscar. Com heu vist, Adil enganya el porter Hassan i compta perquè és un bon registre, és el 6è gol d'Adil aquest campionat. Del 6 ha fet 3 de penal i acabem amb el gol de Bargalló. S'avança el Granollers, de verd a les imatges, assistència de Marc Rio perquè empalmi de primer el capità Eloi Zamorano. 0-1 al minut 10. A la mitja hora empata l'equip de Mariano Angoy, creuadeta molt bona de Joel Méndez, 1-1. Penal d'Altimira sobre Víctor Rio, que assenyala l'àrbitre Xavier Ariño, que transforma Víctor Morales, molt ajustat al pal. Torna a empatar l'Horta, Miqui la posa i Genís ve de primera i l'envia al fons de la porteria, 2-2 al minut 6 de la represa. De nou els vallesans, córner passadet i amb el cap Molins supera Còcera, 2-3. El 3-3, roba Jandro, serveix per Ren Suzuki, que defineix a la perfecció, 3-3. I el quart i últim gol del Granollers, un xut de nou de Molins, que marca el 3-4 al minut 89 de partit. Tercera derrota seguida de l'Horta i segona victòria seguida del Granollers. Estem al Xevi Ramon. Victòria del tercer contra el vuitè amb dos gols de Granero pels del Maresme. Aquest és el primer, minut 39, rematada de cap, impecable. Encara la primera part, empat al Figueres, assistència de Pepo Soler i a Fusella Usman. És el segon gol del Gambià aquesta campanya. I com us deia, el doblet de Granero després d'aquesta rematada de cap per batre el porter Andrés. I un altre doblet, aquest del pitxichi Javi López, i un de Servet i van doblegar el Sants al carrer Energia. Hem vist el primer Javi López molt aviat, minut 2. El segon de Pablo Serveti, també des de l'àrea petita, minut 22. Molt solvent l'equip de Toni Carrillo. Va fer un bon partit el Sants sense baixar els braços. De fet, dos minuts després d'encaixar el segon gol, empata Gerard Batalla de cap. I l'1-3 final, el Hadji empalma la mitja volta, el xut és força potent, però Javi López sempre amb la canya a punt fa el segon gol i el seu desè gol al campionat. Al municipal, l'equip d'Àxel Vizuete venia d'aconseguir 3 victòries seguides. El Girona B, que és líder amb els mateixos punts que el Cerdanyola, és l'equip que menys gols ha rebut, només 8 gols en 16 partits. 5 gols al grup A de la tercera i 18 gols al grup B d'aquesta tercera divisió. Repartits d'aquesta forma, Banyoles 1, Fundació Esportiva Grama 3, Horta 3, Granollers 4, Vilassar de Mar 2, Figueres 1, Peralada 0, Girona B 0 i Sants 1, Cerdanyola 3. La classificació, líders ex aequos, Girona B i Cerdanyola amb 29, 25 punts per Vilassar de Mar i Sant Andreu, 22 punts al Granollers, 21 al Peralada, 20 punts per la Fundació Esportiva Grama, 18 al Figueres i una mica despenjats, l'Horta amb 12 i el Banyoles i el Sants amb 11 punts.